agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Sí, estem acudint puntuals a la cita que tenim en Telesafor, a Televisió de Gandia i la Comarca, en el magazín. Cada dia, de dilluns a divendres, a les 2 primera emissió, ja saben que també es poden acompanyar per streaming en la web telesafor.com. En aquesta web tenen tots els programes que volen recuperar, s'han perdut algun d'ells, pues acudeixen a la web telesafor.com i allà està tota la programació que anem emitint. Avui anem a parlar de turisme, anem a parlar de patrimoni, anem a parlar dels diferents i molts atractius que té la ciutat de Gandia. De fet, cada vegada està consolidant-se més com una destinació turística i tot això és gràcies a elements patrimonials, entre altres molts ingredients. Anem a parlar també de perpètua memòria. Si ens, també ens acompanyen en Ràdio Gandia Ser, sabran que Noi por Hoy Gandia Magazine estrenem en aquesta nova temporada un espai que es diu Perpètua Memòria, que ens acosta a aquest patrimoni d'una manera diferent i més completa. I tot això molt ben acompanyats. És el convidat que està allà amb nosaltres, Vicent Lloret, molt bona vesprada. Bon dia, bona vesprada, Daniel, com va? Molt bé, escolta, deia jo, col·laborador en aquesta nova temporada en Ràdio Gandia Ser, Noi por Hoy Gandia Magazine, però volíem també tractar l'assumpte així en Telesafor perquè tu vas ser l'encarregat la setmana passada en la visita de Paco Nadal, periodista especialitzat en viatges, que va vindre per a promocionar Gandia com a destinació turística, de fer-hi recorregut per la zona on estem ara, estem a la plaça Major, però per a recórrer els principals punts del centre històric de Gandia. Suposa que com a expert en història de l'art, relacionat directament amb el turisme, ara parlarem de la teva formació, va ser un plaer, suposo, no? Acompanyar a Paco Nadal. La veritat és que sí, no vaig ser l'únic guia que va tenir, depenent dels recursos que havien de mostrar-li, tenia guies especialitzats i a mi em va tocar mostrar-li el Palau Ducal d'Esborjo i el centre històric de la ciutat. Per la vesprada també vàrem fer un xicotet recorregut pel port. I la veritat és que sí que és un plaer, no? Perquè aquestes visites són enriquidores mútuament, perquè jo li puc mostrar la ciutat de Gandia, el patrimoni que té, però ell també té moltíssim que mostrar-me a mi, a nosaltres en general, a la ciutat de Gandia, perquè és un home que té una consumada tradició viatgera, escriu tot allò que veu i observa, i la veritat és que la seva pluma, que estiga el nom de Gandia figurant allà, és molt important. Per tant, ha d'estar a l'altura, no? Allò que veu, d'allò que escriurà posteriorment. S'aprèn molt. Tot va començar en la maqueta que hi ha de la ciutat, de l'antiga ciutat de Gandia, i a partir d'ahir va veure des del Museu Arqueològic el Maga, el Palau, encara que són molts els edificis que tenim en el centre històric de Gandia, no? Importants. Moltíssims, la veritat. A mi personalment m'agrada començar en la maqueta, perquè la maqueta és una maqueta que recrea la vila de Gandia al segle XVI, que és quan va néixer Francesc de Borja, que així tenim l'escultura de Vicente Rodilla que va fer, i ahir pots veure en un primer moment allò que després veuràs in situ. Per tant, jo crec que això encara no, el que fa és posar-te el suquet en la boca. Vàrem pegar una volteta pel centre de Gandia, vàrem anar al convent de Santa Clara i al Maga. Allí Joan Negre, que és l'arqueòleg municipal, li va mostrar les dependències que hi ha allí.
I després me'n vàrem anar al Palau Ducal i allí vàrem veure, pues, oficialment, crec jo, l'àgora de la ciutat, el Santa Santorum d'aquesta ciutat de Gandia. Jo no sé, volia aprofitar la confiança, ja que formes part d'esta família del Grupo Radio Gandia. No sé, quin estat, com anava rebent tota aquesta visita Paco Nadal? Se veia sorprès, perquè va dir que va estar... quan en l'equip de Carles Francino va vindre per emetre en directe el programa de la cadena SER en el Palau Ducal, però, clar, va ser una visita, podríem dir, de metge. Suposa que ara aniria rebent tota la informació, anava empapant-se perquè havia de fer els deures després. Com reaccionava? Li va sorprendre moltíssim, la veritat. Jo crec que ell no esperava una Gandia amb aquesta monumentabilitat, no? Perquè Gandia és indubtable que sempre l'associem als quilòmetres de costa que té una platja preciosa, la veritat, no? Sí. Però moltes vegades queda en un segon lloc tots aquests elements patrimonials. Per tant, quan ell va poder veure, no?, amb els seus propis ulls, i va poder escoltar una mica la història d'aquesta ciutat, ell la veritat és que anava absorbint tot això i anava sorprenent-se, no? Perquè Gandia té molts indrets amagats que moltes vegades ni els gandials coneixen, sí. No? Per tant, que ell que vinga de fora i de repent pugui accedir a aquests indrets tan bonics, la veritat és que fou una visita especial, almenys jo vull pensar-ho així. Sí. Com a anècdota va dir que estava més content en Gandia que quan el van convidar a l'Antàrtida. També imagino que serà per la situació de confinament, no?, que un viatge a Gandia per ahí pot significar la salvació en aquests moments, però sí, la veritat, molt content se'n va anar. Però parlant de la nostra companya Cristina Borer, responsable de xarxes socials en el Grupo Radio Gandia, va comentar... esta setmana es va comentar un poc algunes publicacions que havia fet i dient que la conclusió podria ser Gandia és espectacular. És un poc la recepció que coincidixes tu, no?, en la seva reacció. Efectivament, també fou la primera vegada, no?, quan el vàrem rebre, que estava xafant el centre històric de Gandia. Per tant, tu podies veure, no?, a través, podies observar-lo a ell, no?, i les impressions que li donava la ciutat. I jo crec que sí, es va quedar a missa. Gandia és espectacular, perquè realment ho és. El que passa que moltes vegades jo crec que ens falta creure's una miqueta a nosaltres mateixos. Bueno, tu cada setmana, com dèiem, en Hoy por Hoy Gandia Magazine, en Ràdio Gandia SER, ens portes la teva secció Perpètua Memòria, cada dimarts. Ahir es parles, vas estrenar en el barri del Raval la seva història. La idea, tu comentaves, que és que quan anem caminant, per exemple, tenim la col·legiata, tenim l'edifici de l'Ajuntament, que quan anem caminant que alcem la mirada i veure més enllà de l'edifici, no? Efectivament, perquè, a veure, molta gent que ha nascut així o que porta ja molts anys vivint així o es pensa que té Gandia lo bastant coneguda, no?, per a pensar que res va sorprendre-la, deixem de costat edificis molt simbòlics, edificis molt importants i edificis que en el moment en el que es van construir foren fets per mans molt bones, com per exemple Pere Conte, Pablo San Leocadio, etc. Sí. Per tant, a mi m'agradaria contribuir, no?, una xicoteta contribució, perquè la veritat és una xicoteta contribució, a que les persones que escolten la secció se fixen en aquests edificis. Jo crec que és el mínim que podem fer per ells, no? Ells porten ahí custodiant la ciutat des de fa segles i nosaltres moltes vegades passem pel costat d'ells i no ens adonem. Anem, en canvi, a altres ciutats, observem la façana d'un ajuntament com el de Gandia o una col·legiata com aquesta que tenim així, no?, i ens sorprenem, no?, quin edifici més vell. Però ha d'arribar, per exemple, un confinament per adonar-te, compte, no?, que en Gandia també ho tenim i que moltes vegades ha passat totalment desapercebut. Així és. Anem a insistir cada dimarts. Després els àudios els tenim en el podcast, en la pàgina web radiogandia.net. Tenim així darrere. Estem a la plaça de l'Ajuntament, a la plaça Major. Ens retirem una miqueta perquè el nostre company Paco puga traure l'edifici. Mira cap així, a aquest costat, perquè vull que ara anirem també a l'edifici que tenim així al costat, també emblemàtic, però, per exemple, Vicent, tenim així la façana de l'Ajuntament, un edifici, evidentment, amb molta història. La veritat és que és un edifici importantíssim, però ja, des de temps del duc reial Alfons el Vell, no aquest edifici que estem presenciant ara, no?, però ara la Casa de la Vila, era el lloc on realment se feien els establiments, que eren les lleis i les normes que regulaven la ciutat de Gandia. Aquest edifici que podem observar a les nostres esquenes ja és posterior. En un principi havia de fer-lo Onofre Trotonda, no?, que era un monxo jerònim que vivia a Sant Jeroni de Cotalba. El que passa que en aquell moment l'academicisme, no?, que estava molt imperant en aquell moment, les escoles de Belles Arts, de Sant Carles, per exemple, en València, o Sant Fernando, en Madrid, es va imposar i fou finalment Vicent Gascó qui es va encarregar de fer aquest edifici, no? I precisament tenim en el centre, no?,
i ese medalló sí. on figura no? oficialment el moment en el que es va fer aquest edifici. Ja finalment, en el segle XX, acabaria ja de construir-se tota la resta d'ajuntament que coneguem actualment. No? Però és un edifici, la veritat, important també pel lloc en el que està, perquè aquest era el centre neuràlgic també de la ciutat i on se trobaven els dos poders més importants. Poder polític, per una banda, i el poder eclesiàstic religiós, per una altra, amb una col·legiata, que una col·legiata no és una simple parròquia, sinó que té un rang superior, un rang que li va donar el papa Alexandre VI. Encara que parega una barbaritat, era el sogre de la duquesa regent de Gandia, Maria Enríquez de Luna. Per tant, és prou important tot això i la gent moltes vegades ho desconeix, no? Perquè el papa el veiem com algo llunyà, però no, el papa va estar molt vinculat en un moment de la seva vida, sí. papa Alexandre VI, a la història del duca de Gandia. Eren els poders d'aquesta època, precisament, anem a recordar, aprofitar per a dir que en l'exposició que hi ha en la Casa de la Marquesa, sí. per aquests 20 anys de Casa de Cultura, arranca l'exposició situant aquella època de la família Trenor, Valier Trenor, imatges de com era la ciutat de Gandia en aquests moments i veiem aquest espai completament, evidentment, diferent a com és actualment. Antigament estava també el mercat, sí, per això que sí. es coneixia com la plaça del mercat, també tenia un almodí, que era molt normal en aquella època, amb viles medievals com la de Gandia, i veure sobretot com era la societat en aquella època, perquè ens pensem que les coses sempre s'han fet com les fem nosaltres, no? S'ha fet tota la vida, i tota la vida què és? Però una vida de nosaltres. Sí. Després escorcollem en la història d'una ciutat com Gandia, una ciutat que únicament el seu palau ducal ja té 700 anys d'antiguitat i es dona en compte que han hagut molts tipus de vida, moltes tradicions i tot això ha tingut lloc en aquesta ciutat. Aquesta ciutat que ha vist passar i això que no és una ciutat relativament antiga, ja en de molt més, però Gandia ja té la seva història i jo crec que mereix ser contada. I ha estat contada per moltíssims historiadors. Gràcies a ells precisament sé i he estudiat tot el que sé. Però la veritat és que mereix que tot el món, que el poble pla, la sàpia. Abans d'anar-nos al Palau Ducal, que el tenim així al costat, deies tu, gràcies a aquests historiadors, a aquesta gent que ha escrit sobre la història, tu saps el que saps, tu t'has dedicat a la teva formació acadèmica, història de l'art, turisme també, és a dir, està completament lligat. El que és per a vendre Gandia des del punt de vista històric i patrimonial. Sí, jo quan vaig estudiar la carrera a mi ningú m'ha ensenyat la història de Gandia. El que passa és que quan jo vaig estudiar batxiller vaig tenir una molt bona mestra i jo li vaig preguntar qui és Maria Enríquez, perquè jo estudiava el Maria Enríquez, i me va preguntar a la duquesa de Gandia. En la vida de paleto no pots anar. I això va ser la frase que em va fer. I va ser llavors quan vaig començar jo a estudiar una miqueta i a llegir els grans historiadors locals, que gràcies a ells coneguem la història de Gandia. I després ja quan estava fent història de l'art, encara que en un principi volia dedicar-me a la docència, cada vegada m'estirava més el món del turisme. Perquè també m'agrada viatjar molt, m'agrada observar coses quan viatge, per tant la meva formació la vaig canalitzar cap al turisme. Vaig fer un FP superior de turisme, i ara, pues, per sort, puc dedicar-me més o menys al turisme, que és la meva passió, realment. Dius que t'agrada viatjar. Doncs bé, de fet, la visita a Paco Nadal, totes les seues publicacions, podcast, eren dos hashtags, etiquetes que diem, sí. que és Gandia Brilla i Territorio Borgia. Així és que, si t'agrada viatjar, ens anem, ens acompanyen al Palau Ducal. Anem de camí. I el que comentem, Vicent, seguim aquesta ruta, alguns dels pocs punts dels molts que vares visitar amb Paco Nadal, que al Pati d'Armes havien de vindre al Palau Ducal, perquè vindre a Gandia i com a visitant, com a turista, i no passar per el Palau Ducal, això té molt delicte. Palau Ducal és Gandia, jo sempre ho diré, no? Perquè la vila de Gandia va néixer així, hi havia una antiga torre andalusina i entorn a aquesta torre es va formar el Palau Ducal, que posteriorment seria d'Esborxa, però en un primer moment era de senyors d'Aragó, d'Alfons el Vell i Alfons el Jove. Qui em coneix personalment sap la passió que tinc pel Palau Ducal d'Esborxa. Jo m'havia dit, si venia Paco Nadal tenia que entrar sí o sí al Palau Ducal d'Esborxa. I té un rebedor que jo crec que és espectacular, sí. amb aquesta escalinata d'honor i aquesta planta noble. Per tant, el Palau havia de figurar en la seva visita i, òbviament, es va emportar un sabrosíssim gust de boca una vegada va visitar totes les estances que té aquest edifici. El que comentàvem abans, feia referència a aquesta visita primera que va fer uns quants anys amb l'equip de La Ventana, de la cadena SER, sí. amb Carles Francino, que ell continua com a col·laborador, a més de col·laborador del País. Així, precisament, en aquest espai, el Pati d'Armes va fer en directe el programa fa uns anys, sí. I clar, ell deia, en l'entrevista que vam fer amb ell, abans de la visita que li vaig fer per el centre històric, es comentava que sí, la importància de la família, de los Borgia,
perquè, com comentem, un dels hashtags de les seues publicacions era Territorio Borgia, però semblava que tenia nocions, perquè parlava de Ròtova també, de l'espai, és a dir, deia que la família Borgia, clar, qui no té nocions, però suposa que en aquest viatge, en aquesta visita, Paco Nadal va aprendre molt més del que ja sabia de la gran família. Efectivament, però qualsevol persona que tinga nocions d'història o del Renaixement sap qui és la família Borgia o Borgia, com se'ls coneixia en els territoris de Roma. Mm. El que passa que molt poca gent coneix que una de les branques d'aquesta família Borgia és la que es va assentar definitivament en la ciutat de Gandia i va estar 255 anys com a senyors i ducs d'aquesta casa. I aquesta branca moltes vegades queda més ensombrida, no?, per figures com la del papa Alexandre VI o els seus fills més coneguts que foren César i Lucre. El que passa que dos fills del papa foren ducs en Gandia també, Pere Lluís i Joan Borgia, i a partir d'aquesta nissaga el que farà serà arrelar la família Borgia en aquestes terres. Per tant, quan algú visita el Palau Ducal dels Borgia, el que està és visitant la història dels Borgia que visqueren en Gandia. Per tant, al igual que Paco Nadal, moltíssima gent ve ací voler saber qui era el papa Alexandre, qui era Lucrecia, qui era César, però si n'hi ha personatges també importantíssims que tenen una història digníssima de ser contada i que escapa d'aquesta branca, no?, que és la família Borgia o Borgia, com se'ls coneix mundialment. Bueno, vosaltres vau seguir la ruta a altres llocs, com estem comentant, i també, quan va vindre Paco Nadal, deia que, de fet, la gastronomia era un pilar fonamental a l'hora de parlar d'una destinació turística. De fet, està el turisme gastronòmic, pròpiament dit, que és exclusivament. Diu, si vas a un lloc, també el tries perquè allí es menja bé. I així es va menjar la fideuà, de Gandia sempre, la paella valenciana i el puchero valencià. El primer dia va ser el dimarts, quan estava, va ser dimarts dimecres, tu vas compartir taula amb ell, i ese dia, quin era el menú que tocava? Era puchero. Suposo que boníssim, també. Boníssim. I va ser un moment també en taula, perquè en taula sempre xerra, se socialitza. És diferent, efectivament, perquè quan estàs treballant oficialment i estàs mostrant-li la ciutat a una persona, d'allò que parles és de la ciutat, no?, a nivell històric, artístic, social, el que siga. Però en taula sempre sociabilitza, no? Jo tenia un mestre que deia això, no? El protocol sempre es marca en la taula, no?, que és quan un està més distens. I la veritat és que a mi em va agradar la conversa, perquè, com t'he comentat, m'agrada viatjar, m'agrada escriure, i ell és una persona que té molt que mostrar, perquè és un gran escriptor, perquè és un gran viatger, perquè ha conegut molt de món. I això és important, perquè quan una persona coneix món, de seguida ho notes. És una persona amb una altesa de mires prou elevada i és una persona que sap reconèixer la diversitat. No és una persona tancada, és una persona oberta, no és gens conservadora, és una persona que s'obri al món. I jo crec que es va obrir a Gandia perfectament, d'aquesta manera. Crec que aquesta taula va ser quan ell va contar el mateix que es va comentar a nosaltres, no?, que com va passar de la química a ser un... Ell no vol que li diguin influencer ni blogger, periodista especialitzat en viatges. Efectivament, ell era químic, em va comentar, i quan tenia 30 anys diu que va eixir del seu Audi i es va donar compte que no volia eixa vida. Em va fer gràcia perquè la comparació que va fer va ser la de Paulo de Tarso, no?, que perseguia els cristians, fins que arriba un moment en el que decideix recolzar-los, no? I ell va fer pues, el mateix, no? Al cap i a la fi la vida és això, no? Fer allò que a uno li agrada. I si veus que estàs fent coses que realment el porten rellevància social o econòmica, però que tu no eres feliç, deixar-ho tot, i poden ocórrer dues coses, o que vaig a bé o que vaig a mal. Si va mal, pitjora el millor que com ho tenies, no pot anar. Si va bé, te pot canviar la vida, que jo crec que és el que li ha passat a ella. Qui no s'arriesga no gana, que diuen també en castellà, o no disfruta, no? Mai millor dit, efectivament. Jo crec que és l'exemple. I no únicament pot mostrar coses de Gandia, sinó també pot mostrar un exemple de vida, no? Sí. És a dir, dedicar-se com a freelance, bàsicament, a escriure i a viatjar. Jo crec que això és un somni que el veguem llunyà, no? De youtubers, d'influencers. Però aquest home no és un youtuber i un influencer. Aquest home té una base cultural molt forta per a poder fer la feina que fa. Així és. Bueno, en tot el respecte dels influencers i dels bloggers, que cadascú fa el que vol i s'ha de respectar, però n'hi ha un fonament darrere de tot el que fa Paco Nadal que resta a veure. Una formació molt sòlida. Sí. Està clar que hi ha influencers i youtubers que fan una gran tasca o que tenen una gran formació. No sé jo ara nom, però pot haver persona, no? Però este home, jo crec que en el minut 1 el dones compte que té una base. Evidentment, Paco Nadal, tu si rasques ahí trobes un fonament. Clar, ell en la seva web es diu que, com diu la seva web, no?, hi ha mil coses que veuen el món, però que quede ben clar, estem a Gandia. Tu es parles cada dimarts
en Hoy por Hoy Gandia Magazine, en la sintonía de Radio Gandia Ser, es part de esa perpetua memòria, i ahí es demostraràs que hi ha mil coses o més que voren Gandia, i no només vore, sinó que analitzar-les, i això ens ajuda a valorar el que tenim. Jo crec que sí, la secció, la base que té és eixa, no? Donar a conèixer Gandia, donar a conèixer els edificis de Gandia i els artífecs d'aquests edificis, que això ja ho vam parlar en la primera entrevista a ràdio, perquè aquests edificis tenen noms propis, no únicament són Palau Ducal, Casa de la Marquesa o Col·legiata, sinó que darrere d'ells tenen una quantitat de persones que han fet possible aquest edifici. Hi ha noms de moltíssims arquitectes que han passat, per exemple, per aquesta Gandia. Tornant a enllaçar, per exemple, amb Paco Nadal, i que coneix molt bé Cartagena, parlarem de Víctor Beltrí. Víctor Beltrí va estar durant 3 anys de mestre d'obres municipal en l'Ajuntament de Gandia. Ell tenia un projecte espectacular per a fer un mercat en la plaça de l'Ajuntament, que finalment es va destriar perquè Víctor Beltrí tenia una formació molt modernista que en Gandia encara no arrelava bé, perquè tampoc tenia una burgesia industrial que poguera valorar en aquell moment aquest tipus d'art. Però Víctor Beltrí ens va deixar el col·legi ABC, que era l'antiga mansió de la família París, efectivament. Pues, fantàstic edifici. Fantàstic edifici, no?, que el veus i és molt diferent a l'arquitectura que té Gandia, no? Però això també el fa riquíssim per aquesta raó. Per tant, noms com Víctor Beltrí o com Onofre Trotonda, del que hem parlat fa no res, no? O com Vicente Gascó, Pasqual Boigues, que fou l'arquitecte de la Casa Palau dels Valier, pues posar, no?, una miqueta en valor tots aquests noms, que estan tots posats en valor en els llibres, perquè uno va a la biblioteca i tots tenen la seva part, no? Però moltes vegades pareix que estan ahí per a aquells que els busca. Jo crec que la ràdio el que fa és apropar, no?, més a la gent, efectivament. Viatgem amb tu, en perpètua memòria. És tot un plaer en esta nova temporada de l'Hoy por Hoy Gandia Magazine, en la sintonia de Ràdio Gandia Ser, pues, comptar amb la teua participació, la teua col·laboració, per a obrir-nos les portes de molts edificis, portes, finestres, persianes, els obres, tot el de l'edifici per a parlar i entrar i veure més. Un saguant del segle XIV tan espectacular com aquest que tenim ací, sí, o una escalinata tan bonica com la que es va encarregar Joaquín Arnau Miramont de redissenyar quan els jesuïtes van comprar aquest palau, un gran arquitecte que va fer el desaparegut Palau de Ripalda, que estava en els jardins del Reial de València. Per tant, si comencem a buscar, Gandia té noms, grans noms de la història de l'arquitectura, la pintura, l'art, etc. Pues el que fem en aquesta secció teua és rascar a les pàgines d'història per a veure el que hi ha darrere. Es nota que hi ha molta informació i hi ha molta passió darrere, sí, del que fas. Ja, ja. Bueno, Vicent... Si algun dia m'equivoco en qualsevol cosa o desconec qualsevol cosa, sí que agrairia que m'ho digueren, perquè tot això no se tracta de fer-ho perfecte, sinó d'anar investigant cada vegada més i anar descobrint més coses. Però m'haig de fer d'abogado del diablo. Sí. Hi ha un telèfon a quien corresponda, que és 962-961-031. Si alguna vegada dones alguna dada que la gent considera que no és així, que cride i que ho diga i que aporte. Efectivament, perquè coses d'història, la veritat absoluta, moltes vegades costa de vegades arribar. Perfecte. Vicent, un plaer. Cada dimarts t'esperem en l'estudi de Radio Gandia Ser per a compartir aquesta perpètua memòria. I gràcies per compartir aquesta experiència amb nosaltres, amb aquest gran Paco Nadal, i introduir-nos la teua col·laboració. Gràcies a vosaltres, un plaer, sempre. Posem nosaltres el punt i final, ja sabem, des d'ací, des del pati d'armes del Palau Ducal de Gandia. Nosaltres tornem en el pròxim magazín. Gràcies per estar ahí. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo, i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.